La Federació d'Associacions d'Empresaris d'Hostaleria de la Demarcació de Tarragona ha creat el nou Consell del Vi. Es tracta d'una iniciativa per tal de promocionar els vins de les 8 denominacions d'origen de l'Ebre i el Camp de Tarragona entre els prop de 800 restaurants i 130 hotels que aglutina l'entitat. L'objectiu és que els hostalers coneguin els vins que es produeixen al territori i que els incloguin a les seues cartes, posant en valor que la demarcació de Tarragona és la que concentra més denominacions d'origen de vi de tot l'estat. Vas a restauradors i estan molt compromesos. Tenen 4 pàgines de cartes de vins i encara tenim molts vins de fora perquè el consumidor m'ho demana. Dic, però els hem educat, els nostres consumidors? Som conscients? Posem-los-hi aquesta introducció i així sabran què estem trepitjant. Hem de treure pit d'això. Una de les primeres accions serà incloure als menús una petita salutació que doni a conèixer als consumidors que l'Ebre i el Camp de Tarragona concentren 8 denominacions d'origen de prestigi internacional.